encara jo vull aconseguir mercè amb Salvador. Santa Maria és la donzella més formosa de tota Galilea. Ja crec, i la més santa, doncs com us deia, tots els barons, padrins de la mitjana d'en David estan cridats al temple ple del sacerdot. Allí mateix es cuidaran? Allí mateix. Anem, doncs, que no em deixin tal. I aquest Jeremies que no ve. Aquests també hi deuen anar. Però no ben bé que són forasters. D'aquests dos tenen Jeremies. Segur que ens afecta les qüestions. Oh, sí, no tinc pas cap dubte. Com que si n'esperatàs, dolent. I ara què diu aquesta dona? No t'escaparàs, no pas que t'esperàvem. I ara també voldries anar al temple per veure si series l'escollit, Però que te'n passa ja aquesta dona? Vaja, deixeu-me anar, que jo no us conec. No em coneixes, ja ho sabia, però jo pactat i pactat. El Jafar va dir que ja t'havia parlat a mi, que tu estaves conforme amb tot i que vindries per casar-te. Ai, que falsos que són els homes, i això m'havien dit que tu Jeremies. I ara com? Heu dit Jeremies? Ara ho posem. Mireu, bona, jo no està Jeremies. No trigarà gaire. Casualment l'hem trobat pel camí. Cosa d'aturar, no estat. Oi, robat jo? Sí, és una bombilla de famut. A ser així, ja us podeu anar al temple ja. A què feia el temple? Com? Qui no sabeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i d'Anna. És la més vella del món i per donar-li mari com cal a la seva santedat, el sacerdot reuneix tots els partits de la comarca per veure qui serà l'escollit de Déu. Anem a veure el rovelló. Anem-hi, què? Ens hi voleu? Veniu, sisplau, però només a veure-ho. Puig que el llinatge de David hi som convidats. Estàs fatigada, Maria? Mai com no ho he sentit ni llegir una expedició que continuem dels eixos. Taules de calç en esculla, vitrora, de pastor, estretes, pastisses, treuritat i lleure. Si no us agrada esclaure, permetim-me que us acompanyem fins aquí. És més que han estat a l'estiu, així ens sentirem grans.
pel meu viure te la rebotja i t'humera. Alegra-te com nosaltres, les penes i descansar perquè puix, l'alegria no es feta per mi. Pare meu, no parleu així, que el cor se'm trenca. Quina veu més bonica, això és més que música, que com a cultura us sentiran tots plegats. I tot acabat. Més, també filla meva, que no vull tristesa amb els meus pares. Escolta, confia en les teves penes. Ara ens el teu cor, Esclar, home, digues de què passa. Si us solgués, m'avorriríeu. Us apartaríeu de mi com d'un empastat, perquè heu de saber que el meu pecat és horrible i l'hora és tan que el càstig caurà damunt meu. Deuen ser mentides, que la malaltia et dona. A vegades un home es fa cabòria. Oh, no, ni manies ni cabòries. Massa cert que és. Oh, si ho sabéssiu. Doncs, per què no ho comptes? Escolteu. Bueno. Us recordeu les primeres nevades que va aparèixer el llop als nostres muntanyes? Massa que me'n recordo. Doncs, jo no sé quins pecats havia fet jo, que des del primer dia, cada vespre, al tancar el ramat de la pedra, em trobava amb cau una ovella. I això avui, i demà passat, que jo veia que tot allò em patia amb la meva vida. Jo no sé què passava per cap, sabeu? Estava desesperat. Vaig exclamar. L'ànima donaria per la crida, aquest lladre de llop. I encara no acabo de dir que es fa un terratrèmol als meus peus i sos com si la terra l'escopís a 6 entranyes. I una ombra en forma d'home em digué: aquí tens la pell de llop, la teva ànima és meva. Jo no sé el que em passava, sol sé que em vaig posar a tremolar fins que l'ombra em digui: d'aquí un any just, que en aquesta mateixa hora i en aquest lloc mateix tindré cercant. Pobre pare meu, desgraciada de mi. Us hauré tret quin dia cau el terno. No t'emboliquis, que estàs allunyat. Era en desembre i en desembre serà, el dia 24, arran de migdia. Benedit i avergonyit, que ningú assumirà el neguit del dia. Pot tenir esperança? Jo supero tenir esperança, que us dic que us salvaré de dret. Ho dius per animar-me. El Lluquet, i que pense que perdona, veure, tot és igual, el pare et conservarà mai mon amo, és cert que sempre trega l'àvia, que Déu sempre gestionar més un penedit que un indiferent, que us dic que us salvaré. Jo t'ho agraeixo, Rabadà, però no hi ha remei per mi. Qui sap, pare, tingueu esperança, potser ho parla per boca d'aquest gentil minyó. En sentit, m'has dit gentil, mira, si no veig tot la pena en sopar, i diria que no la gana en sopar. Deixeu-me per mi a aquell guanyó. Ja us estimo la bona voluntat, més tot serà inútil. Oh, salva't, meu pare, salva't! Salut, pastor! Quin d'aquests forasters? Mai he vist un pastor semblant. Jo no tinc ni per tremolar tota. Vaig perdut per aquestes muntanyes buscant una casa que parecia de caure. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep que fa poc que s'ha casat. No li digueu, mon amo. No sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal a donar les senyes d'una casa. L'amo no sap on viu. Ja que tu que ho saps, ja sí, doncs digue-m'ho. Vols dir que és un pastor per la forma semblant? No sé. No m'ho dono a gana. Suquet, rebrat... Potser també li voldríeu comprar l'ànima. Mireu quin petit. Però que xutxos surt no sé què. No és res. Si l'ha vist m'ha enganyat. De la forma sembla una l'ànima. Encara que em falta de mi. Jo dic, oh, Lluquet, diu, no li encenguis més la sang. Perquè l'he dit els pastors. Sí que ho sou. Doncs de no vaig pujar per allà amb el de pastanat, perquè jo mai he vist un pastor. Ua! Ja hem de l'infern, ja n'hi ha prou. La natura toca, dos dits, la sort sembla que t'empara. El poder és progrés, per confondre tota l'hora i deixar-ho de tapar. Però, volíeu explicar-me tot això que té un nas? Veniu aquí en son de guerra quan us ha molestat i sense que ningú conegui qui voleu fer-nos com si fóssiu un pinsegur per tot el romà. No m'has conegut encara? Vols mon nom? Soc Satanàs. Vaga Déu és el dimoni! Tu vas, mon nom al respecte. Ei, no vas a tots. Ara veuràs miserable com un furor podràs. Sortiu de vostres cavernes, veniu fures infernals! Enrere! I com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poder i la força, els creguts
Per què tu has deixat